No, sí, aviam si encara veurem una flotilla cap a Badalona. Avui, en comptes de copiar-nos a nosaltres, Junts s'ha decantat per copiar els comuns. Ja han demanat drets d'autor al senyor Cid? En el seu text, en boca petita, reconeixen que els assentaments il·legals generen narcotràfic i delinqüència i que qui la practica són immigrants il·legals. Però en comptes d'atacar amb duresa el fenomen, ens conviden a considerar-los un col·lectiu vulnerable extrem que requereix atenció integral i digna i n'acaben proposant fins i tot el reallotjament. Entre les mesures pal·liatives només hem trobat a faltar la inscripció gratuïta al curs de Drets Humans que patenta el senyor Colomines. Hagués set la cirereta del pastís. Els assentaments irregulars no apareixen espontàniament com un bolet, són fruit de les mítiques campanyes del volem acollir, de la ingenuïtat i ineptitud manifesta d'uns governants que no van preveure ni planificar les conseqüències dels seus actes. Fa uns anys, quan Aliança no existia, vostès defensaven que sense immigració no hi ha progrés i apostaven per fer polítiques immigratòries des de la perspectiva intercultural, de gènere i de la transversalitat. Fa uns mesos demanaven competències en immigració per acollir millor. Fa uns dies, i després de certes enquestes, manifestaven voler les competències per frenar la immigració i integrar-la. Ja els veig demà passat demanant expulsions massives. Em temo que quan vostès hi van, Aliança Catalana en torna. El barraquisme té un impacte directe sobre l'entorn urbà, afecta negativament la convivència i genera conflictes veïnals. I no poden emparar-se en cap pretesa vulnerabilitat per justificar la desregulació absoluta que patim en aquest afer. Cap país europeu tolera el barraquisme. Nosaltres, que aspirem a restituir l'estat català, no podem pas ser menys que la resta. Cal que oferim habitatge digne als sense llar? Sí. Hem de garantir que els catalans que s'han vist abocats a aquesta situació d'extrema pobresa puguin sortir de l'atzucac. No ha de passar el mateix, però, amb aquelles persones que, atretes pel seu efecte crida, han vingut a la nostra terra sense permís i sense feina i que han format màfies, xarxes de delinqüència organitzada o guetos que qüestionen el nostre marc de drets i llibertats. I dir-ho clar i català no és ser antidemòcrata ni repressor, és ser assenyat. De voler protegir, ordenar i garantir els drets efectius dels catalans se'n diu coherència, se'n diu sentit comú. No és discriminació el que vindiquem, és compromís envers el poble de Catalunya. Un poble que fa segles que lluita contra l'opressió dels estats espanyol i francès i que ara es veu obligat també a combatre les negligències polítiques en matèria d'immigració. Democràcies consolidades com Dinamarca o Finlàndia han acabat prioritzant els nacionals en polítiques socials per mantenir la cohesió i evitar tensions i conflictes. No havíem de ser la Dinamarca del Sud, nosaltres?